Un sopar fet per 9 xefs d'estrella Michelin de diversos punts del país i de Portugal no es veu cada dia, però dissabte va ser possible per una bona causa: recaptar fons per l'Associació de Pares amb Infants de Càncer a Balears, a Espanop. Cocinar para los demás es el acto más bonito que hay, y cocinar por una buena causa es algo impresionante, y la verdad que son cosas que en la vida merecen la pena. El restaurant Stickey va acollir aquest sopar benèfic on uns 150 comensals, entre ells moltes cares conegudes de l'illa, van gaudir de la millor gastronomia del nostre país, com per exemple... Un filipino de foie gras, que llamamos, con chocolate blanco y un azúcar de carne de momo. Venimos de diferentes partes de España y al final pues estas cosas siempre son bonitas para unirnos, juntarnos y charlar de nuestras cosas. L'esdeveniment va reunir els chefs de renom Paco Roncero, Víctor Martín, Carles Avellán, Luis Veira, Mario Sandoval, el portuguès Enrique Sapessoa, Álvaro Garrido i Òscar Molina, qui va ser l'impulsor d'aquesta iniciativa. El poder participar, el poder donar una miqueta de nosaltres i aconseguir doncs, aquesta petita aportació, doncs, a mi em fa molt feliç. No? Junta amb Núria Moreno, qui va aprofitar per una crida. M'agradaria fer un llamament a les institucions a veure si d'una vegada poden tindre un tractament com tothom a la illa d'Eivissa. Això sí, el sopar va estar acompanyat de ball, música en directe i molta diversió. Inclús la cantant Rebecca Brown va sorprendre a tots els assistents, inclosos els xefs, que després de tota la feina sortiren a saludar al ritme de la música. Estrelles contra el càncer va ser tot un èxit que per alguns va ser l'excusa per visitar la nostra illa per primera vegada. Soy de Bilbao, es la primera vez que estoy en Eivissa. I per altres, una nit plena de diversió. Això sí, tots amb el mateix en comú: ajudar els infants amb càncer de les Illes Balears.